Hola, bon dia. Som la Mariela Federica i estem a TV3. Ara us explicarem sobre la contaminació. Però primer us presentarem un expert sobre el tema. Aquest expert es diu Mar. Hola, bon dia. Hola. Hola. Hola, Mario. Ara farem unes preguntes. Vale. Creus que tindrem més residus que abans? Sí, perquè cada vegada és més la gent que no es preocupa per als residus i menys recicla, sí que segurament sí. I com creus que podríem retenir-la? Segurament reciclant, reduint i reutilitzant, com diuen les 3 R's. I Mario, ens podries explicar sobre la contaminació? Doncs en aquestes imatges ja es veu que la contaminació es tracta sobretot del plàstic, perquè el plàstic l'únic que fa és contaminar, contaminar i contaminar. El plàstic es fa amb el petroli i després nosaltres tirem el plàstic com volem i el CO2 del plàstic llavors contamina molt i estem matant a molts animals a causa d'això. Llavors això pot ser molt perillós. I ara farem una pausa publicitària.